Un municipi de la comarca dels Serrans, que es diu Gestalgar. Estem en procés de creació d'una cooperativa de serveis de proximitat amb altres coses a nivell estatutari, però el que pretenem és donar tot tipus d'ajuda i d'atenció a les persones dependents, als nanos, al municipi, no? Perquè una empresa és una entitat que té un fi lucratiu i una cooperativa es crea amb un fi social, és a dir, el que volem és que elles mateixes dirigisquen la seva pròpia experiència, que porten endavant tots els seus projectes i que siguen elles les que decidisquen què fan i què no fan i, a més, que donen el servei tan necessari als municipis, no? És una forma de treballar, però una forma d'oferir també un servei social.